Jo em dic Xemo Buram Mayaló. Em dic Ingrid. Vale, em dic Suleiman Kamali. Sergi Lanzo Calvo. Jo sóc la Gaia. Em dic Rashid i tinc 18 anys. Tinc 15 anys, però estic a punt de fer els 16. Tinc 41 anys. Tinc 21 anys. Tinc 20 anys i sóc del Marroc i fa 2 anys i mig que visc aquí a Manresa. Vinc de Gàmbia. Soc del Marroc. Soc de Ghana. I tota la família de Manresa. Ahora llevo un año aquí. I quan vaig veure l'Instagram de Campana vaig dir, bueno, m'apunto. No tinc res que perdre. La veritat és que coneixes amistats noves allà, també. He fet moltes amistats noves que no coneixia abans i hem fet un bon grup, sí, un bon grup d'amics. Arribes allà i, ostres, uns tocs de pilota i t'adones que anem tots a la vegada. I m'ha ajudat molt això del tema socialitzar, sentir-me com en una petita família, podria arribar a dir. I és com que m'ha ajudat molt a deixar-me anar també y es una cosa que agradezco mucho. Un espacio que puedes hablar con gente de aquí, gente de fuera, gente de todas las partes del mundo. Cada día, bueno, viene uno nuevo, y este nuevo viene otro. Dices, hostia, sí que tiene sentido. Para mí es muy importante que esto es en un lugar público ya de primeras, porque demostramos de cierta forma que estamos ahí. Dona oportunitat a que persones molt diferents que en un principi difícilment s'hi trobarien puguin parlar. Llavors descobreixes interessos d'altres persones i crec que això contribueix bastant a aquesta transformació de la ciutat. Intentar, en comptes de deixar la ciutat bonica per fora, doncs, realment deixar-la bonica per dins i que cadascú es pugui sentir segur i pugui sentir que té un lloc en aquesta societat. Però també transformar la ciutat, doncs, fer una cooperativa. O no un sindicat, o això és que transformar la ciutat. Creo que sí, estamos haciendo algo importante porque nadie lo hace aquí en Manresa, por ejemplo. Eso es lo que estamos haciendo. Y juntar tantas jóvenes ahora en día que no se conocen, porque antes yo juntarme con esa gente así, ni de loco, ¿sabes? Pero ahora lo hago. Alguien también podrá hacerlo.